Sí, la reutilització de l'aigua és clau per poder fer front a la crisi hídrica que tenim a Catalunya. De fet, institucions i empreses cada vegada estan treballant molt més perquè aquest percentatge de reutilització sigui molt més gran. De fet, l'última dada de l'ACA és que tenim un 8,6% de l'aigua que s'està depurant a Catalunya s'està reutilitzant en aquests moments. I és imprescindible, és necessari perquè aquest percentatge sigui molt més gran. De cara al 2050 estarem en una zona de les de major estrès hídric en el món. El Real Decret és un document que en ell mateix vol aglutinar tota la legislació referent a regenerades a Espanya. Diferència molt clar un destí, que és l'ambiental, i 4 usos: l'urbà, l'agrícola, l'industrial i un altre concepte que es diu altres usos. Dins l'industrial hi ha un subapartat que és del sector agroalimentari i això és molt important. També hi ha una altra normativa important que és que ho fa extensible a tot el tipus d'aigües residuals, tant siguin urbanes com industrials. I introdueix un concepte que queda fora del Real Decret, que és la recirculació dins les pròpies indústries d'aigües que no s'utilitzen per altres usos i es tornen a recircular després d'un tractament, que quedarien fora del Real Decret pel que fa del punt de vista d'autoritzacions, però sí que necessitaran un certificat sanitari. I finalment introdueix la qualitat A+, que és una qualitat d'aigua, de neteja, d'objectes i matèries primes que estan en contacte amb aliments, que té qualitat equivalent a aigua potable, però que introdueix un concepte molt interessant perquè les empreses s'hi puguin acollir. Si poguéssim tenir una normativa més flexible i més àgil que ens permetés poder sectoritzar per cada tipus d'empresa, per cada ús, una qualitat diferent i tenir un punt de vista més global de totes les empreses, això ajudaria molt més a la indústria a poder reutilitzar l'aigua. I de fet hi ha països que estan molt més avançats que nosaltres, ho sabem, Dinamarca, hi ha una empresa cervesera bastant coneguda que està reutilitzant el 90% de la seva aigua per fabricar cervesa. Nosaltres aquí, amb aquest Real Decret, és impossible que puguem fer-ho. Aquí el problema no és tecnològic, les tecnologies ja existeixen i s'han provat. Aquí és un tema d'implementació. Llavors, cal, com he comentat, ajudar les empreses perquè es puguin crear protocols i mecanismes per poder-les implementar. Hi ha diferents experiències, per exemple, en el Centre Tecnològic Beta hem fet grups operatius com el REAQUA i el RE2 Aqua, on s'han implementat tecnologies en cascada en empreses agroalimentàries per reutilitzar l'aigua, o hi ha iniciatives com la del Catalan Water Partnership del projecte Suggereix, que fa protocols i eines per aplicar la reutilització en el sector urbà. Doncs mira, primer de tot fem una anàlisi bastant en profunditat de la variabilitat que podem tenir. Llavors, té una importància màxima el tema del monitoring. És a dir, hem invertit en plataformes digitals per poder rebre tot tipus de senyals que ens indiquin tant paràmetres químics com paràmetres físics, els quals ens aniran dient com hem de modular les dosificacions o el règim de purgues o qualsevol tipus d'operació que podem modificar per tenir en compte aquesta variabilitat. També estem començant a avançar en temes d'intel·ligència artificial, les quals, quan podem recabar moltes dades dels nostres clients, mitjançant machine learning i integrant tots aquests sistemes, podem inclús preveure com es comportaran totes les instal·lacions en funció del nivell del riu, en funció de diferents paràmetres que podem posar dintre de les equacions. La tecnologia la tenim, la tecnologia la podem començar a aplicar i de fet hi ha moltes empreses, moltes indústries que ja ho estan fent. Sí que és veritat que en temes econòmics implementar tota aquesta nova tecnologia té un cost i això per les empreses a vegades és una inversió que els hi costa. Si poguéssim tenir més ajudes, més subvencions, que em costa que n'estan havent-hi, que la Generalitat també té molts paquets i a nivell europeu també n'hi ha molts, això facilitaria que les empreses poguessin fer aquesta inversió inicial en tots els projectes. En aquest concepte, els centres tecnològics fan d'enllaç entre les administracions i les empreses per generar evidències científiques i tècniques de que la normativa es pot aplicar. Per tant, si la normativa és clara i s'ajuda a les empreses, l'ús de la regeneració serà possible i factible en els pròxims anys. Per mi el repte, i on nosaltres ens enfoquem molt, és a l'optimització de processos. Veiem que dintre la indústria els consumidors principals d'aigua
a més del propi procés d'alguns dels nostres clients, és torres de refrigeració i calderes. Aquests són les utilities que són més demandants d'aigua. Llavors, optimitzar els cicles de concentració a dintre d'aquestes instal·lacions, estressar molt més les aigües, però controlant-les. És a dir, sabem que hi ha una sèrie d'índexs que ens diuen a partir d'aquí l'aigua incrustarà, a partir d'aquí tindràs més problemes de corrosió. Què fem nosaltres? Estem innovant i traient al mercat noves tecnologies, nous productes que puguin abordar aquesta complexitat superior que ens trobem ara en els circuits i poder optimitzar els cicles de concentració i, per tant, reduir els consums que aniran en aquest tipus de sistemes.